Una vegada hi havia un noble i gran senyor i una vella i noble dama que vivien en una casa gran i bonica com un palau, tota voltada de jardins i boscos, i tenien tants criats i lacais, cambreres i majordoms, i jardiners i guardaboscos, que ni el mateix rei. Però no tenien cap fill ni cap filla, i per això no eren feliços del tot. Un dia que la gran senyora brodava a prop de la finestra, distreta amb els seus pensaments, es va punxar amb l'agulla amb què cosia, i una gota de sang va caure del seu dit damunt la neu. En veure la taca vermella de sang sobre la neu tan blanca, la dama exclamà: El cor em diu que Déu m'enviarà una filla, una nena de pell blanca com la neu i de llavis vermells com la sang. El cor no la va enganyar, certament, però no li ho va dir tot. Un any després, les campanes de la capella del casal repicaven a festa per celebrar el naixement d'una nena de pell blanca com la neu i llavis vermells com la sang. Però quan encara trillejaven, el campaner va rebre l'ordre de tocar tot seguit a morts, perquè a l'hora que la nena naixia, la seva pobra mare abandonava aquest món. Un any després, les campanes repicaven de nou, ara per anunciar a tothom que el noble senyor, el pare de la petita Blancaneus, es casava altra vegada amb una dama d'una gran bellesa que el cor li havia robat. Bonica era la madrastra de la Blancaneus, certament, però tant com bonica, era vanitosa i dolenta, presumida i cruel. Tant que es passava el dia empolainant-se i mirant-se a un mirall màgic que tenia, fet d'un brillant tros d'estrella, per preguntar-li sense cansar-se'n mai: Mirall, mirallet d'estrella, oi que jo sóc la més bella? I el mirall màgic li contestava sempre: Senyora, si així no fos, el mirall no us ho diria. La més bonica sou vos. Així passaven els anys, i mentrestant la petita Blancaneus anava fent-se gran, i cada vegada més bonica. Un dia, la seva madrastra, davant el mirall, preguntà, com feia sempre: Mirall, mirallet d'estrella, oi que jo sóc la més bella? I quan esperava sentir la mateixa resposta de sempre, vet aquí que el mirall li contestà: Senyora, si així ho digués, el mirall us mentiria. La Blancaneus ho és molt més. Ni mai que ho hagués dit. La madrastra agafà una enrabiada tan forta que de seguida cridà al guardabosc major i li manà que s'emportés la Blancaneus al bosc i la matés sense compassió. L'endemà al matí, amb l'excusa d'ensenyar a la Blancaneus la caseta dels follets del bosc, l'home s'hi emportà la pobra nena. Un cop allà, però, veient-la tan bonica i bona minyona, no es va veure en cor de complir l'ordre de la madrastra i, caient de genolls en terra, li ho explicà tot, li demanà perdó per l'engany i li pregà que fugís lluny, ben lluny. Podeu comptar el dolor de la pobra Blancaneus. Plena de tristesa i de por, es posà a córrer bosc endins i en tot el dia no parà fins que es va perdre al mig del bosc i el sol es va pondre i començà a fer-se fosc. Tot d'una, per sort, va veure sota els arbres una caseta xica i va córrer a trucar-hi. Com que no contestava ningú, va empènyer la porta i es quedà tota sorpresa en veure una taula parada amb 7 platets plens de sopa, 7 vasets de vi, 7 petites culleres i 7 cadiretes. Com que feia moltes hores que no havia menjat res i aquella sopa feia una olor tan bona, va voler tastar-la, només tastar-la. Però un cop la va haver tastada, se'n va menjar tot un plat. I un altre,
fins que se'ls acabà tot 7. I després es va beure un gotet de vi, i un altre, fins que els va haver buidat tots. Llavors, pujar dalt la casa i allà trobar 7 llitets com de nina posats de rengle. I cansada com estava de tant de córrer pel bosc, es va ajeure a travessera damunt dels 7 llits només per provar-los. Però li agafà una son tan dolça que tot seguit s'adormí. Mentrestant, els 7 follets del bosc, que eren els amos de la caseta xica, tornaven de la feina. Ei, companys, aneu alerta. Mireu, la porta és oberta. Segur que l'ha obert el vent. Jo tinc por. Noi, quin valent. Qui em segueix? Tinc buit el plat. La sopa se m'ha menjat. I se m'han begut el vi. També a mi. I a mi. I a mi. Però la sorpresa dels follets va ser més gran encara quan dalt la cambra van trobar la Blancaneus dormint. En sentir l'exclamació dels 7 follets, la Blancaneus es despertà i després de demanar-los perdó per la seva entremaliadura, els explicà la seva trista història. Plens de compassió, els bons follets li van demanar que es quedés a viure amb ells, i la Blancaneus acceptà amb gran alegria, convençuda que la seva dissort era acabada. Però vet aquí que, mentrestant, la seva madrastra, creient que la Blancaneus era morta, tornava a preguntar al mirall. Mirall, mirallet d'estrella. Oi, que jo sóc la més vella. Oh, no, senyora. Per ara, Blancaneus ho és més encara. El mirall, que tot ho veia i tot ho sabia, explicà a la madrastra la veritat, i la mala dona de poc no es mor de l'enrabiada. Va fer cridar el guardabosc major per castigar-lo, però el pobre home, tement la seva ira, ja havia fugit del casal. Llavors, la malvada dama es disfressà de velleta i amb un cistelló de pomes al braç es posà en camí cap a la casa dels follets del bosc. En arribar-hi, va veure la Blancaneus a la finestra i oferint-li una d'aquelles pomes que eren metzinada, la convidà a menjar-se-la. Tan bon punt la Blancaneus hi clavà les dents, llançà un crit i va caure a terra com morta, mentre la madrastra, rient com una boja, tornava a casa corrent i, agafant el mirall, li preguntava: Mirall, mirallet d'estrella. Oi, que jo sóc la més vella. Senyora, si així no fos, el mirall us ho diria. Ja torneu a ser-ho vos? Aquell vespre, quan els follets van arribar a la caseta xica, com van plorar i lamentar-se en veure talment morta la seva estimada Blancaneus. Tan bonica estava, però, que no van voler-la enterrar. Tancant-la dins una preciosa capsa tota de vidre, la van portar a un racó del bosc perquè allà reposés eternament a l'ombra dels vells arbres i entre els seus bons amics, els ocells i les flors. I cada dia anaven tots a fer-li companyia i a plorar-la una estona. I vet aquí que un dia, mentre així estaven planyent-se, passà pel bosc el fill del rei, que anava de cacera amb els seus nobles. En veure la bonica Blancaneus dins la seva capsa de vidre, el príncep se'n va agradar tant i tant que demanà als follets, amb les llàgrimes als ulls, que li deixessin emportar-se'l al palau. I tant els pregà que els follets van acabar per dir-li que sí. Així doncs, 2 dels servidors del príncep, els més fidels, van agafar la capsa de vidre amb Blancaneus per portar-la en braços, i la comitiva va emprendre el camí cap al palau del rei. Quan eren a mig camí, però, un dels 2 servidors ensopegà amb una pedra, i de poc no cau. Amb el sotrac, llavors,
la poma emmetzinada que s'havia quedat aturada dins el coll de la Blancaneus i no la deixava respirar, va caure a terra. I el príncep exclamà tot admirat: No és morta! Mireu-la! Viu! Ha obert els ulls i em somriu. Com per miracle, la Blancaneus recobrava els colors i la vida. Quina alegria la del príncep i els bons follets en veure-ho! I quina joia llavors la de la Blancaneus en saber que el príncep caçador s'havia agradat d'ella i la portava al palau del rei per casar-s'hi. Mentrestant, la madrastra, com cada dia, preguntava al seu mirall màgic: Mirall, mirallet d'estrella, oi que jo sóc la més bella? La veritat us diré. Blancaneus ho torna a ser. Folla de ràbia, la mala madrastra trencà el mirall en 1000 bocins per no sentir-lo més. Però encara hi va perdre, perquè els 1000 bocins, reflectint el seu rostre 1000 vegades repetien: Blancaneus torna a ser. Fins que, arrossegada per l'enveja, la madrastra va perdre el seny i, llançant-se en el talaix de la torre més alta, posar fi a la seva vida. A la mateixa hora i moment, al palau del rei tot era festa perquè s'hi celebrava el casament de la Blancaneus amb el príncep. Les campanes de palau tocaven de nit i dia per celebrar l'alegria del príncep i tots els seus. I així acaba, amics, la història d'aquella gentil donzella, de tot el món, la més bella, la bonica Blancaneus.